La Unió Ciutadana de la Gràcia va néixer el 1985 per donar informació segurament a la comunitat ciutadana de la Gràcia. Els objectius principals són el reforç escolar i donar una formació complementària fora de l'àmbit educatiu oficial. A més, un dels objectius de l'associació és promoure el coneixement entre les diferents cultures. Les activitats que hi fem són d'economia, les classes d'informàtica per adults, per infants i accés lliure, les classes d'informàtica i les classes de perruqueria. A més, durant l'any es fan altres tallers i altres activitats culturals. El Punòmnia neix el gener del 2008, i jo també vaig començar aquí el gener del 2008. Quan vaig arribar em vaig trobar uns convenients de l'aula, que és que els teclats no hi cabien, perquè les taules eren massa petites. I llavors, no tenia cap referència com era la feina de dinamitzador, no sabia gran cosa del que havia de fer, però el primer que vaig fer és convèncer gent de l'associació per remodelar l'aula. Vam anar a comprar fustes, vam demanar eines i vam construir les noves taules més llargues perquè capessin els ordinadors. De tot, vam muntar els ordinadors i gràcies a això, que al principi vaig trobar-ho com un inconvenient, però gràcies a això vaig poder conèixer la gent de l'associació i de fet convèncer a molts perquè fessin els tallers. Gau Caló significa llar gitana en caló, que és una variant del romanó que és la llengua pròpia dels gitanos. Aquesta variant es parla a la península Ibèrica i al sud de França. M'encarrego de fer els tallers, d'atendre els usuaris a les hores d'accés lliure, de fer manteniment dels equips informàtics i, juntament amb els usuaris, pensar les activitats que farem. Els cursos principals són els d'alfabetització digital, els cursos d'iniciació en tots els diferents mòduls, els cursos de recerca de feina per internet i després la resta són les hores d'accés lliure, on d'alguna manera també es complementen aquests tallers. El que fem sempre és preguntar als usuaris de l'associació què volen fer. El resultat del possible i l'últim que sigui, entre ells, un comú. L'arribar aquí, la necessitat més important que vam veure i a més el que ens van demanar els usuaris és el curs d'alfabetització. No hi ha un perfil definit. Venen tant homes com dones de totes les edats i orígens diferents. Potser el que tenen en comú és que acostuma a ser gent del barri i sovint busca feina o no té una feina estable. Perquè volia canviar de feina i per la feina que havia de fer necessitava saber informàtica. No tenia gens. O sigui, tot el que sé, que em costa una mica, però ho he pres aquí perquè no en sabia. No m'agradaven els ordinadors i no en sabia bastant. És que, ja et dic, és que no sabia ni quasi ni mirar el correu, però ara, per la feina que faig, necessito... el de copiar, pegar, coses així tan senzilles que a mi em costaven molt, ho he pres aquí. I ara em defenc. I l'Arnau que el necessito, vull dir, socorro, i... Sí, em continuo ajudant i continuo venint sempre que tinc un ratet perquè cal una feina, m'ho permeteix. Doncs fa 6 mesos m'ho va dir el senyor Lluís, que ell ja em venia, llavors vaig venir, em va presentar l'Arnau i vaig començar a fer les classes. T'he d'ensenyar una mica com funciona l'ordinador, fer una mica de deures i posar coses a dintre de les carpetes, treure de les carpetes, una mica una normativa, no?, de l'ordinador, saber com va. Sóc una mica granja per començar a aprendre aquestes coses, però amb tranquil·litat, ell té molta paciència, llavors vaig fent. Sempre m'agrada aprendre coses, sóc bastant inquieta. Thank you.
crec que un projecte com l'Òmnia, que intenta evitar l'exclusió social i digital, era molt necessari aquí. De pensar que en gran part de la comunitat interna del barri avançar l'escola ben aviat i no havia fet servir mai l'ordinador. I per això un Òmnia, a part de servir perquè puguin connectar-se a internet i aprendre informàtica, també ha servit per ajudar a trobar feina. Home, jo no crec que hagi canviat gaire el barri de Gràcia, perquè Gràcia sempre ha tingut molta vida associativa. El que sí que crec és que el punt Òmnia ha ajudat a donar formació en noves tecnologies i a donar accés a internet gratuït a molta gent que d'altra manera no ho hagués fet mai. Crec que el col·lectiu gitano ja està integrat, a part. Hem de pensar que fa més de 200 anys que la comunitat gitana viu aquí. Jo crec que més aviat el que ha servit l'Òmnia és perquè moltes persones no gitanes coneguessin l'associació, les activitats que s'hi fan i també més el gitano. El punt Òmnia, bueno, ara mateix el que pretenc és millorar els tallers que ja s'estan fent, el taller d'alfabetització digital, posar també una mica més d'èmfasi en la recerca de feina per internet, encara que també un dels reptes que té el punt Òmnia i l'entitat en general és fer algun projecte col·laborant amb altres entitats, ja siguin gitanes o no gitanes. A mi la veritat és que m'agrada molt treballar aquí. M'agrada molt treballar amb persones, és segurament el més complicat de la feina, però a vegades el més gratificant. I de fet ara mateix no ho deixaria. De fet el projecte, tot i que fa més d'un any i mig que portem, bueno, encara no estem començant, jo crec. Vull dir, hi ha moltes coses encara que hem de fer. Solo me hará feliz seguir viviendo así.